Hola, bona tarda. Donem inici a aquesta jornada de portes obertes al SEM. Primer que tot, benvinguts, els que esteu en línia. Agrair-vos el vostre interès. En aquesta jornada intentarem mostrar-vos el que és el SEM en tota la seva dimensió, perquè certament tenim una idea prefigurada molts del que és el SEM, perquè és la part visible del groc, de l'ambulància, però us mostrarem què es pot arribar a fer com a metge, quina trajectòria professional es pot aconseguir dins d'un SEM que va més enllà d'aquesta part visible. Agrair al col·legi l'oportunitat que ens dona d'obrir-nos a tots els col·legials que puguin estar interessats en conèixer-nos. I sense més dilació dono pas al doctor Manuel Carasol, que en nom del col·legi m'acompanya. Gracias. Hola, buenas tardes. Antes de empezar, me gustaría excusar la presencia del presidente del Colegio de Médicos, el doctor Sergi Boada, que por motivos de agenda pues, le ha sido imposible estar aquí hoy. Y en primer lugar me gustaría agradecer la predisposición del SEM para organizar esta jornada y poder contar en la misma con el CAP de Emergencias Médicas del CAM de Tarragona y Terras de l'Ebre, el doctor Joan Carles Gómez. Para el Colegio de Médicos de Tarragona, poner a disposición de nuestros colegiados este tipo de sesiones pues, es una prioridad. Ser facilitadores de contenidos y de formación son valores importantes para nosotros. Y con jornadas como la de hoy, donde se da a conocer qué es y cómo funciona el SEM, pues reafirmamos este compromiso. La apuesta por la calidad en la formación es fundamental. Y en este sentido, el COM, en la medida de lo posible, pone a disposición de empresas y proveedores sus instalaciones y recursos para poder ofrecer un producto que sea interesante y de valor para los colegiados. No querría extenderme más, tan solo agradecer de nuevo la predisposición del SEM para acercar su experiencia al colegio y por nuestra parte pues, esperamos poder seguir colaborando en un futuro. Gràcies. Molt bé, doncs si sou d'aquelles persones que té inquietud, que li agrada l'acció i vol pertànyer al SEM, comencem la jornada de portes obertes. És un noi de 37 anys que m'indiquen les pastilles. I la moto sembla ser que ha perdut el control o alguna cosa i ha xocat contra un cotxe que estava girant. Àlex, la Serra 611. Què estaves fent quan t'ha començat aquest dolor? He sortit a passejar. És un 331, Esta mano te la meto aquí, ¿vale? No la muevas. A la de 3, 1, 2, 3. En 15 minutos nos reunimos aquí para hacer otra célula de evaluación. Vale, quédate en línea. Dime. ¿Podem autoritzar un TARS al seu centre? Afirmativo. He activado bomberos. Mossos también. Grampons també, Hauria de començar a fer maniobres de reanimació. Això és una aturada cardiorrespiratòria. 1, 2, vostè ho està fent molt bé, l'ambulància està arribant. Estàs bé, Xavi? Espantat? Tranquil, que hem arribat. Com deia el doctor Carasol, soc en Joan Carles Gómez Herrera, el cap territorial del SEM a Tarragona i Terres de l'Ebre. I ara us ensenyaré una imatge global de lo que és la institució, el SEM, perquè us feu una idea. Què és el SEM? El SEM, com sabeu, és l'empresa pública que respon a les emergències, i a Catalunya tenim aquests 3 telèfons, que són els telèfons oficials, el d'informació de la Generalitat, el de 61 Salut Respon i el que engloba totes les emergències, que és el 112. El SEM és l'empresa encarregada del Departament de Salut en donar resposta a les emergències extrahospitalàries i donar la informació al Consell respecte a salut a través del 61 Salut Respon. El que fem és, des de Salut Respon, tota l'atenció no presencial, via telefònica,
i des de la vessant de la part d'emergències mèdiques, l'atenció in situ allà on ens requereix l'emergència i l'urgència. Quants professionals? Tenim al voltant d'uns 7.000 professionals en l'entorn SEM. Parlem de l'entorn SEM perquè, com sabeu, hi ha un personal que és propi, però hi ha personal que és adscrit amb adjudicataris. Però el conjunt són uns 7.000 professionals. Tenim empreses adjudicatàries, depenent de la zona, l'encàrrec està distribuït en aquestes empreses que podeu veure aquí, depenent de la regió sanitària. I aquest és una miqueta el resum de la història del SEM. Les emergències prehospitalàries sorgeixen a Catalunya a partir de l'any 85, quan en aquell moment la majoria de gent no arribava a l'hospital en vida, es detecta la necessitat de fer una atenció prehospitalària i s'inicia l'embrió a Barcelona ciutat. A partir d'aquí, als anys 90 va evolucionant, al 93 apareix el SEM, l'embrió de lo que després serà el SEMSA amb la fusió d'SCUPSA i tota l'estructura que hi havia a Barcelona ciutat, fent-se extensiva al territori. A partir d'aquí apareix la sala de coordinació del SEM a Catalunya, la que havia pròpiament aquí a Tarragona, fins que es va tot fusionant amb l'actual SEM que coneixem ara, que també engloba el transport sanitari no urgent i la resposta aquesta no presencial a través del 061. Al SEM tenim aquestes 8 línies estratègiques. Ens orientem molt a la resposta a la ciutadania, a la seva expectativa, que és canviant, això ens obliga a estar contínuament adaptats. Ens orientem en segon lloc al professional, a cobrir totes les necessitats i expectatives dels propis professionals. Volem ser líders en coneixement, no ens conformem amb el dia a dia i la pràctica diària, sinó que volem anar evolucionant en coneixement. Volem arribar a tot arreu de Catalunya a portar aquesta assistència, ser referents en el sistema sanitari perquè, com sabeu, som una estructura molt líquida i enllacem tota la xarxa sanitària entre ells. També ens importa molt que siguem sostenibles. Evidentment, com a empresa pública ens interessa que els recursos estiguin destinats i ser eficients. Ens importa la innovació tecnològica, volem participar dels avenços dins del nostre àmbit de la prehospitalària i de la no presencial, amb eines com veureu alguna d'elles, i ens motiva l'excel·lència. Aquí podeu veure una mica l'estructura organitzativa a grosso modo del SEM. Tenim diverses línies que són àmbits d'actuació. A partir d'ara les estructurarem i les podreu veure una mica més a fons. Està distribuïda l'organització a nivell de territori i des d'aquí a Tarragona teniu l'exemple de l'equip territorial de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Aquestes línies que us comentava són aquestes 4. El 061 Salut Respon, que es dedica bàsicament a l'atenció no presencial, que respon també a la urgència, però amb el consell i la informació també. L'atenció a l'emergència prehospitalària, la cara més coneguda. Els serveis especialitzats i extraordinaris que han anat creixent en els darrers anys, us ho explicarem, és una àrea també força interessant per a algunes especialitats mèdiques. I la vessant del transport sanitari no urgent, que no se'ns relaciona tant amb ella, però pensem que és una part molt important de la nostra activitat, tot aquell transport de programats, altes hospitalàries. Per començar, perquè veieu l'activitat que es fa a Salut Respon, al 61, doncs l'any 2021 es van assolir més de 3 milions d'incidències, incidències o alertes, trucades, de les quals pràcticament el 72% es solucionen sense mobilitzar recurs. Aquesta part és la que nosaltres diem la part oculta, perquè la que sí veiem és la que mobilitzem recurs. Quines activitats desenvolupen? Doncs de la consultoria sanitària urgent, donar consell a una urgència però que es resol sense haver de mobilitzar res, la part d'informació, la part d'altres serveis com més administratius, dubtes de, per exemple, on he de fer la targeta sanitària, com puc fer per renovar-la. Ara, darrerament, el tema de vacunes ha generat molta activitat.
i també el suport psicològic telefònic que no és presencial. Dins del 061 Salut Respon tenim una taula que anomenem d'especialitzats, en què tenim la part dels trasllats interhospitalaris, aquests pacients que movem d'un hospital a un altre, una taula de fragilitat que s'encarrega dels pacients aquests crònics complexes i tenim una atenció també mèdica amb metges en aquesta taula. Tenim la línia d'ICO, que és de tot el pacient oncològic que també rep una atenció especialitzada, la pediàtrica. Hem incorporat, com us comentava, innovacions tecnològiques com és l'accés a les persones que són mudes i sordes, amb aplicatius, amb plataformes multimèdia i audiovisuals, i un servei de traducció que oferim també a tota la xarxa. Amb la línia d'emergències mèdiques, la més coneguda, ens encarreguem això, de l'atenció sanitària a les urgències, el trasllat interhospitalari, els codis d'activació que suposen tota una coordinació des de l'entrada del codi i el suport logístic per desplegar-nos allà on cal. Comptem amb aquests recursos, les unitats de suport vital bàsic, les avançades, els vehicles d'intervenció ràpida i els helicòpters. La seva distribució, perquè es feu una idea, és aquesta. Els 4 helicòpters distribuïts i el total de recursos terrestres per cada demarcació. La sala de coordinació té una estructura en diferents sales, cadascuna especialitzada en un territori o en una activitat en concret. Sala vital fa més la consultoria, sala diagonal també fa part de consultoria. La sala d'Hospitalet engloba també consultoria junt amb emergències de regió sanitària de Barcelona, àrea metropolitana. Després tenim la sala pròpiament de Barcelona i aquí des de Reus es controla l'activitat de Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, Lleida, el Pirineu i recentment s'ha incorporat Catalunya Central, que ha sortit de la d'Hospitalet i ha vingut a Sala Reus. Els serveis especialitzats, com us detallava abans, tenim la UMA, que diem, que és la unitat de mitjans aeris, tenim les unitats d'intervenció i suport, que són les unitats especialitzades en incidents de múltiples víctimes o incidents de risc afegit, sigui químic, biològic, tenim l'equip de psicòlegs, l'alta complexitat, que fan aquests trasllats de pacients crítics complexes, estem parlant de pacients amb ECMOs, amb pacients amb balons de contrapulsació, perquè es feu una idea del tipus de servei. Donen suport al trasllat, però també in situ als hospitals que no disposen d'intensius, es poden desplaçar i estabilitzar i després poder traslladar el pacient. Després tenim els equips de pediatria i neonatologia, i els equips de rescat i intervenció que estan integrats al cos de bombers. Al cos de bombers hem integrat equips d'infermeria i de metges ensinistrats per ells per fer rescats i intervenció conjuntament amb ells integrats. En el transport sanitari no urgent veieu que tenim bastant més flota, que no se'ns relaciona molt directament amb nosaltres, però realitzen més de 2 milions de serveis anualment amb més de 900 vehicles a tot Catalunya. Com us comentava, ens interessa ser punters en tecnologia perquè treballem amb mitjà hostil i quan treballem també amb la no presencial ens interessa ser accessibles i poder donar resposta a diferents col·lectius com podien ser els sords. Llavors, a nivell de carrer, ja fa anys que treballem amb tablets, no treballem amb informes en paper, que és l'estació clínica, i els vehicles tenim un sistema que ens geolocalitza i ens passen tota la informació i nosaltres podem transmetre alguna informació des del vehicle també. Aquí podeu veure on tenim la seu central. La seu central és a Hospitalet, de Llobregat. I aquí us deixem una miqueta, després ja us la tornarem a posar, el contacte per qui estigui interessat d'enviar el currículum i els nostres contactes com a equip territorial.
I moltes gràcies i ara us anirem avançant una mica de píndoles de la interioritat del SEM. Hola, bona tarda. Soc Antoni Forés, soc cap territorial del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. I com ha dit Joan Carles, el que tenim preparat ara són unes petites píndoles on podreu visualitzar o tindreu una mínima idea de tot el que ens ha explicat fins ara. Primer començarem per la píndola del 061, que potser és la part menys visible, però que sí que, com hem dit, realitza atenció urgent i consultoria sanitària. Quan vulguis. Com heu vist, aquesta és la part que no es veu, però que igualment té gran importància a l'hora de coordinar quan hi ha incidents o quan hi ha consultes sanitàries. Ara passaríem a una altra píndola, que són les emergències, que són les que estem més acostumats a veure i que habitualment treballen a carrer. Molt bé. Per últim, com a última píndola, ja passaríem a el que són els serveis especialitzats, les emergències especialitzades, que engloben les unitats d'intervenció i suport, com les UIs, que tenen una preparació específica en diferents incidents, com pot ser en RBQ, en riscos químics, en incidents en múltiples víctimes, en acompanyament en intervencions en manifestacions o intervencions policials. L'OSEIR, que m'ha comentat Joan Carles, que és personal metge i infermer integrat als bombers. La UMA, que és la unitat de mitjans aeris, i les altres unitats com les pediàtriques o els trasllats ja més complexos.
Bé, doncs amb aquestes píndoles que hem fet us hem volgut donar una visió una miqueta de la intimitat del SEM. Suposo que això genera més d'una pregunta, després us donarem pas a que ens pregunteu, però abans volia presentar a una companya nostra de recent incorporació com a testimoni de la seva experiència. Tots aquells de vosaltres que us esteu plantejant d'apropar-vos a nosaltres i entrar dins del SEM, volíem que tinguéssiu un testimoni recent d'una professional metge de recent incorporació i que us expliqui la seva vivència. Endavant. Buenas, ¿qué tal? Yo soy Carmela Luna, soy médico especialista en atención familiar y comunitaria y bueno, os quería explicar un poquito qué fue lo que me motivó a echar el currículum y a empezar a trabajar en el SEM. A mí siempre me han gustado las urgencias hospitalarias. Desde que empecé la residencia siempre he tenido muchas ganas de hacer urgencias, me gustaba muchísimo y cada vez que veía a un paciente crítico yo sentía mucha curiosidad y veía que era lo que me gustaba a mí realmente. Entonces me di cuenta pues, que no tenía los conocimientos adecuados, entonces hice toda una serie de cursos, jornadas para enriquecerme. Y fue entonces cuando en las prácticas del SEM que se hacen durante la residencia, ¿no? Vi un poquito lo que era trabajar en el servicio de emergencias médicas, en las ambulancias, ¿no? Sobre todo ¿qué? Pues el tipo de paciente, ¿no? Que es el paciente crítico, el trabajo en equipo, que es imprescindible y creo que es una muy buena forma de trabajar, siempre escuchándonos, ¿no? Y saber qué es lo que la otra persona espera de ti y tú lo que esperas de la otra persona. Y ya un poco como la guinda del pastel, ¿no? Yo creo que es también la humanidad que hay. Entras en las casas de las personas cuando más te necesitan, ¿no? Cuando se encuentran mal, ellos y luego los familiares están muy preocupados, ¿no? Entonces, esa pequeña, ¿no? Calidad de atención en poder coger una mano, explicarles qué es lo que piensas y lo que puede que esté pasando, ¿no? Y dónde va a ir esta persona, ¿no? A qué hospital va a ir, qué es lo que vamos a hacer. Creo que es un poquito, ¿no? lo que ya termina, ¿no? A mí al menos me terminó de gustar, ¿no? de este trabajo. Entonces, bueno, yo terminé la residencia, envié el currículum al SEM, hice la entrevista. Yo he de decir que, claro, acababa de terminar y no me veía del todo preparada y bueno, me dijeron, ¿no? Que podía hacer coordinación, estar en sala de coordinación y bueno, era una cosa para mí totalmente desconocida que no sabía ni qué era lo que tenía que realizar, pero poco a poco me explicaron y bueno, me di cuenta que el médico no solamente tiene el papel asistencial, que el médico puede ocupar muchas otras profesiones, ¿no? O sea, otras profesiones, mejor dicho, otros lugares, ¿no? Que no es el propio al pie de la cama del paciente. En definitiva, no sé, yo creo que este es un trabajo que si a los médicos nos gusta las situaciones de emergencias, el trabajar en equipo y enriquecerse tanto profesional como personalmente con cada servicio que haces, creo que el SEM es tu lugar. Muchas gracias, Carmen, por aportar tu experiencia. Un poquito lo que transmites es eso, la expectativa que tenías y lo que te encuentras. Suposo que deu haver alguna pregunta. Com veieu, dins del SEM, un metge pot desenvolupar la seva tasca des de molts llocs. A més, penseu que també hi ha possibilitat de fer docència, de fer recerca, de fer atenció a la persona que és més perfil més, diguem, de primària, de fer una atenció no presencial, telefònica. Hi ha la vessant del pacient fràgil, hi ha la vessant dels especialitzats amb intensius pur i durs, com pediatria. Hi ha multitud d'àmbits on podeu desenvolupar la vostra tasca. L'altra vessant més visible, que és la que comenta la Carme, és aquesta vessant que entrem, la que es veu al carrer, de groc, l'ambulància, la que anem als domicilis, als llocs de treball, a la carretera on hi ha un tràfic. Si us sembla, posem els contactes.
Jo, si no hi ha cap qüestió més, simplement animar-vos a aquells que us agradi l'emergència, l'acció. Penseu que de rutina no en tenim res. Som una organització que ens adaptem i evolucionem contínuament a les necessitats. Amb la pandèmia ja s'ha vist que hem fet coses tots plegats, tot el sistema, però nosaltres com a un cos operatiu que està desplegat al territori i al carrer hem fet coses inimaginables. L'impacte de la pandèmia el van rebre directament nosaltres, que anàvem als domicilis i a buscar els contactes d'aquells primers positius. Vull dir que el professional metge que li agrada tota aquesta acció, aquesta adrenalina, el SEM, des de luego, és per ell. Com diu la companya, també hi ha aquesta part del SEM de vessant de logística, de gestió, de docència, de recerca, que també permet desenvolupar un professional mèdic al SEM. I res més, us deixem aquí els contactes i l'equip territorial estem a disposició també per qualsevol dubte, qualsevol company conegut que tingueu ens la podreu adreçar directament també a nosaltres. I si no hi teniu cap qüestió més, finalitzem aquesta jornada. Moltes gràcies a tots. Hola, hola! Què tal, com estàs? Com va tot? Disculpa que fins ara no he pogut agafar el telèfon, que estava de guàrdia. I el que em preguntaves, com estic? Doncs la veritat és que molt bé. Cansat, no t'ho negaré. Ha sigut una guàrdia interessant, però estic molt content. Molt content perquè ja t'ho he dit més d'una vegada. Des del primer moment m'he sentit molt integrat amb l'equip i veure'ls quan tenim guàrdia, la veritat és que a mi em fa feliç. És com una segona família. M'han integrat molt ràpid i per mi són uns referents i són uns grans professionals i al final tenir el plaer d'estar amb ells en cada servei és brutal. Avui, per exemple, hem tingut un servei complicat i que fins i tot han vingut altres unitats a ajudar-nos i no sé, m'he sentit com que no era tan nou, que no era tan estrany tot plegat. M'he sentit com un mes de tot això i mira que només porto 6 mesos aquí. Crec que estic molt content de formar part del SEM i t'ho volia dir.